Ali se vedi po njih malo. Čekaj lajka.
de Sant Mer. Aquest any tenim doncs també l'honor i també la joia de que ens presideixi el nostre bisbe de Girona, el bisbe Francesc. Aquest dia és important perquè allà on hi ha el bisbe que presideix el diumenge l'Eucaristia s'hi fa present tota l'Església. És una celebració que sempre dignifica la nostra comunitat quan al cap de la nostra diòcesi doncs ens presideix la principal reunió de la setmana, l'Eucaristia. Estiguem-ne contents, participem d'aquesta joia de l'Aplec de Sant Mer en aquest any i procurem participar-hi activament, guardant silenci, pregant i cantant. Vos sou la meva esperança, Déu meu. He confiat en vos, Senyor, des de petit. Vos em traguéreu de les entranyes de la mare. Acabat de néixer, em vaig emparar amb vos. D'un cap a l'altre del dia, els meus llavis diran a tothom com m'ajudeu. M'instruïu, Déu meu, des de petit. I encara avui us programo admirable. Déu meu, el vostre bon refugi, Senyor, vos en feu feliç. Déu meu, el vostre bon refugi, Senyor, vos en feu feliç. En aquell temps, Jesús, a la sinagoga de Natzaret, començà així la seva explicació. Això que avui sentiu contar de mi és el compliment d'aquestes paraules de l'Escriptura. Tothom ho comentava, estranyant-se que sortissin dels seus llavis aquelles paraules de gràcia. Deien: no és el fill de Josep aquest? Jesús els digué: de segur que em retraureu aquesta dita. Metge, cura't tu mateix. Hem sentit dir el que has fet a Cafarnaum. Fes-ho també aquí, al poble dels teus pares. Secretaria de l'Aplec, escoltes, tot l'agrupament que col·laboreu i tots vosaltres, una salutació cordial a tots i a cadascun de vosaltres, els que sou aquí, en aquest aplec. Jo aquest any és on vaig per mi també participar de l'aplec de Sant Mer. També voldria dir alguna paraula sobre Sant Mer. Certament que hi ha moltes llegendes entorn d'aquest home, d'aquest cristià, això és veritat, consagrat a Déu, ermità, amb aquesta vida carregada de llegendes, no? Amb la certesa que va viure en aquests indrets, que volia viure, va venir amb l'exèrcit de Carlemany, que volia viure la fe en Jesucrist d'una manera radical i per això va escollir una vida de silenci, de recolliment i de solitud. Ara bé, amb totes les llegendes, jo sempre em va sorprendre una, que és la coneguda, la que està també d'alguna manera expressada amb la imatge. El drac, aquest famós drac de l'Estany, que el té, diguem-ne, dominat Sant Mer, no? Una llegenda, no ens pensem que aquelles generacions, diguem-ne, eren crèduls, que tots s'ho empassaven. La pregunta és, per què? Relacionat amb Sant Mer, amb aquest home, amb aquest cristià, hi ha aquesta llegenda que va domesticar aquest drac que d'alguna manera portava el malestar, el sofriment, la por, el temor a les persones que vivien en aquests indrets. D'alguna manera, fixem-nos que Jesús, sovint, per oferir el seu missatge, es serveix d'historietes, en diem paràboles. I a partir de les paràboles que tothom entén, tretes de la vida ordinària, ell oferia el seu missatge. Per tant, jo també m'he preguntat, aquesta famosa llegenda
que diu, no, això no pot ser veritat, esclar, o altres sobre Sant Mer, per què ha tingut tanta importància? Quin missatge ens ofereix? La figura del drac és la figura de tot allò que va contra Jesús, per tant, que va contra la persona. Què vol dir que Sant Mer domestiqui aquest drac? Que aquest home, un testimoniatge, un testimoni de Crist, va fer els possibles per treure la por, per vèncer, per lluitar contra tot allò que, d'alguna manera, va contra Jesús. I què hi va contra Jesús? Contra Jesús va tenir altres déus que no siguin el Déu que ens allibera, no estimar, cercar solucionar els problemes per la violència, no tractar les persones amb dignitat, no ser solidaris, no dir la veritat, no ser responsables. Aquesta llegenda porta un missatge molt important. Aquest home, un testimoni de Jesús, va ser capaç, ell, de lluitar contra tot allò que no ens deixa realitzar tot allò que va contra l'Evangeli de Jesús. Aquest és el missatge que jo interpreto que aquesta llegenda tan important sobre Sant Mer ens vol dir. Com Jesús, nosaltres ara ens adrecem al Pare, també som fills i filles de Déu, renovant la nostra confiança amb ell i amb el Pare Nostre demanant-li també, amb les peticions del Pare Nostre, tot allò que més necessitem per la nostra vida. Agraïts i amb confiança, gosem dir: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Sigui beneït el nom del Senyor. I de la vostra esperit. El nostre auxili és el nom del Senyor. Que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit. Esperit Sant. Amén. Germans, aneu-vos en pau. Donem gràcies a Déu. Gràcies.